La Casa Solà Morales serà l'escenari del primer dels concerts de la música als Masos. Ara mateix en parlem amb els seus organitzadors. Benvinguts al MAC Express. Comencem el dia 1 de juliol, que és, és un dissabte. Fem els dos dies d'aquest cap de setmana, continuem el següent i després el següent i acabem el dia 16 de juliol a la fàbrica a Sant Feliu de Pallerols. Aquesta és la setena edició, no? Seria el vuitè any, no? Exacte. Com sempre, no? Ja últimament sempre ens saltem un any, doncs això, va haver-hi un any que no vam poder-ho fer, el 2020, però sí, seria la setena edició. Exacte. Tenim a Olot, comptem en 5 espais. Aquest any és el primer que cada concert és en un espai diferent. A Olot tenim, com podeu veure aquí, la Casa Solà Morales, el Mas Subiràs, el cantó d'Elies Garrotxa, el Mas Vaireda, també molt conegut, Ventós, l'Espai Barberí, RCR. Després, 5 més a fora, que són Sant Feliu de Pallerols, la Fàbrega, Santa Pau, Mas Prat de Vall, dos masos que hi hem anat moltes vegades, i després tenim de novetat a Ridaura, el Mas de Coromina, a la Casa Ferrer Noguer a Besalú, i ens falta a Sant Feliu, a la Vall de Bianya, al Mas Sovelles. Sí, sí. Aquest any sempre intentem que hi hagi molta varietat d'estils, és a dir, en aquest any, per exemple, hi haurà molta presència de música composada a les últimes dècades, fins i tot de compositors vius, però sí que comencem amb repertori barroc, amb repertori clàssic, romàntic. Crec que és molt interessant el fet de, per exemple, poder escoltar un quartet com el Quartet de la Mort i la Donzella de Schubert, no? Amb instruments, no? Amb una visió més historicista, amb instruments de l'època. Crec que això és una cosa realment interessant. Continuem amb la integral de les sonates per violí i piano de Beethoven, no? No sé qui, altres, de música barroca, sí, potser. Sí, també amb música barroca ja tenim dos concerts. Un barroc més primerenc que farem a Ridaura, el concert amb tiorba, un instrument que a més no l'hem tingut mai en el festival. La tiorba va ser un llaüt bastant més gran, que tocarà repertori a solo del segle XVII. Això ho farà en Ferran Pisà, un tiorbista català amb molt de recorregut. També tenim el concert inaugural aquí a la Casa Solà Morales, que fem un repertori entorn d'un moment molt, molt, molt concret de la història de la música, que és el retrobament de Bach pare amb el seu fill, amb Carl Philipp, a la cort de Frederic el Gran. Arrel d'aquí toquem una peça del pare i dues del fill, que crec que donarà molt de joc i tindran molta connexió. Es podran fer diverses lectures a partir d'aquesta contraposició, molt, molt interessant. Com dèiem, després la música contemporània aquest any és molt present i de compositors catalans, i concretament garrotxins. Tenim en Miquel Oliu present en el concert del Mas Sovelles amb en Miquel Bernat, de percussió. Després també tenim en Dani López, també conegut en moltes altres facetes. Aquí la veurem amb un repertori més contemporani, amb el quartet en vela, el quartet de saxòfons, el Mas Vaireda. També tenim repertori romàntic amb el trio Reus Oliu, que tocarà un trio de Schubert, el quartet Cosmos, que també toca un quartet de Brahms, que també, tant un com l'altre, el contraposa amb una peça més moderna. El trio Reus Oliu amb Schnittke, el quartet Cosmos, una obra de Tomàs Marco, un compositor madrileny encara viu.
A veure, també, a part del que ja hem dit, la sonata, la integral que acabem aquest any de les sonates de Beethoven, i després, bé, tenim tota una varietat d'estils que creiem que fa un festival en aquest sentit molt, molt, molt complet des del punt de vista estilístic. Sí, en general, diguem, la qüestió de la varietat és una qüestió fonamental a l'hora de programar, no? Sí, els músics que vindran, la veritat és que ja fa uns anys que, a part, diguem-ne, dels mateixos músics organitzadors del festival, doncs de cada vegada venen grups i músics més consolidats, és a dir, persones, diguem-ne, de referència mundial, en aquest sentit, com el Miquel Bernat, pel que fa a la percussió, és realment un luxe. Sí, sí, el quartet Cosmos és un quartet que està... realment a tot arreu, per tot el món tocant, sí. que realment aquí rodarà un programa que després tocarà al Festival de Granada, etcètera. Vull dir que realment són grups molt, molt, molt importants i gent molt jove, però que ja pràcticament està consolidada, com el duo de Camats-Buc, que realment són, bueno, un grup que ha tocat al Palau de la Música, etcètera. Vull dir que realment es podran sentir propostes de músics bueno, que hauríem d'anar això, al Palau de la Música, per sentir-los, no? Exacte, tenim l'oportunitat de poder sentir uns músics que els tenim quasi en quilòmetre zero, com aquell qui diu, i que realment, els, com diu en Guillem, els seus circuits són en aquest moment internacionals. Sí, sí. I com sempre, això també, com deia, d'aquesta combinació entre aquestes produccions, diríem, externes de l'associació, a les produccions internes que fem, en els quals nosaltres com a associació participem com a músics i que generem, però, el màxim de varietat, tant amb la proposta, per exemple, de l'integral de Beethoven, com aquí el concert Bach. Sempre estem buscant, a partir de cada músic, buscar un nou repertori, uns nous músics. Sí, sí, sí. Novetats i també, o sigui, semi-novetats, no? Estem parlant de, per exemple, el que és la Copa de Vi, que ja vam poder recuperar l'any passat. Aquest any continuem amb aquest patrocini que ens fa el Vinyes dels Aspres, un celler de que està a Cantallops, i que aquest any, a més, tindrem un vi increïble, que és el Xot dels Aspres, que és un vi blanc que servirem, que més crec que per el moment és ideal. Així que el cantó gastronòmic crec que val la pena remarcar-lo, perquè realment és un vi jove fantàstic del 22 que ahir precisament l'estava provant i que per una qüestió professional, s'ha de provar, sí. Realment és molt recomanable. Una de les grans novetats d'aquest any és la proposta que hem titulat Música en Xoc, que en Guillem en fa... Bueno, que probablement sí, és una proposta una mica agosarada en molts sentits, perquè per la complexitat de la música, per la proposta potser menys convencional de la música que fem i per la quantitat de músics que implica, perquè estem parlant, diguem, que posarem 6 músics a l'escena. La idea de Música en Xoc neix una mica de la idea d'intentar veure aquesta música que nosaltres fem, la música clàssica, que és una tradició, diguem-ne, que d'alguna manera està encara viva, no? I la idea seria poder posar en escena precisament aquesta vitalitat d'aquesta música, contraposant d'alguna manera el que considerem que són clàssics avantguardistes del segle XX. En aquest cas posaríem, ens hem atrevit realment molt a posar el Pierrot Lunaire d'Arnold Schoenberg, que és per cantant i 5 instrumentistes, una obra que ja portem uns mesos assajant abans de fer-la al setembre, perquè realment és d'una complexitat considerable, i contraposar aquesta obra que fa més de 100 anys que es va estrenar i que d'alguna manera, per molt que vagi sonant, sempre sona moderna, sempre sona trencadora, com ho va ser en el seu moment, doncs contraposar aquesta música amb música d'un compositor viu,
que en aquest cas seria el Josep Maria Guix, que vindria, ens explicaria la seva música, etc. Per tant, seria una mica aquesta aposta, diguem-ne, per la part més contemporània de la música que es considera clàssica. Exacte, i com contraposar un dels referents de, com diu Guillem, un dels referents del segle XX, que és Schoenberg, no? Amb la música actual, no? I que és un format també que la idea és que pugui tenir una continuïtat en el temps, que pugui tenir una vida pròpia. Sí. I una mica que continuï a part del festival en un altre moment temporal i bueno, amb aquest, mantenint aquest format. Ja veurem si el xoc, diguem-ne, és molt gran o no, diguem-ne. Esperem que ho sigui prou. Les entrades, com sempre, les trobeu a la nostra pàgina web, musicamasos.cat, on directament a programació teniu l'enllaç que fem servir una plataforma Covid, que és la mateixa que trobareu comprant entrades al teatre o l'Auditori Girona, és una plataforma molt, molt comuna. Aquí, molt important, tenim ja diferents concerts amb les entrades esgotades o pràcticament esgotades, com és aquí la Casa Sola Morales, el Mas Sobiràs, el Trio Reus Oliu, a la Fàbrega. Tenim, això sí, suposo perquè és una qüestió de la novetat o una proposta que suposo que pot ser poc coneguda, com per exemple en Miquel Bernat, el Mas Sobiràs, és una proposta on hi haurà també percussió lligat amb electrònica, perquè estem parlant de com dèiem abans, d'un referent mundial amb la percussió, que encara tenim, hi ha prou entrades per vendre, que entenem que, vaja, que és una oportunitat que val la pena aprofitar, potser també pensant en un públic que potser un Beethoven li pot costar més, però en aquest potser podem trobar un públic diferent que li pugui interessar. També tenim, potser també diem per desconeixement, el duet Bucamats, on el segon torn, sempre estem parlant que hi ha preferències pels primers torns, no? Amb aquests segons torns tenim més disponibilitat, amb el Ventós, o també el Quartet Cosmos a la Casa Ferrer Novell. En tot cas, estem parlant de tenir ja dues terceres parts de les entrades venudes i per tant, estan en un molt bon ritme. Per això, animar aquestes propostes que potser per desconeixement poden semblar menys atractives, que realment per nosaltres són uns dels nostres concerts estrella que creiem que és una oportunitat única per veure amb molt poc esforç uns artistes d'una gran talla. Però jo crec que apel·lem no només en a la gent, diguem-ne, que li agrada la música, que sap que va escoltar, no? També apel·lem a la curiositat, diguem-ne, de, no? Jo crec que a la curiositat de la gent de descobrir coses noves, jo crec que en aquesta edició n'estarà ple. Mm-hmm. Exacte. Un aspecte que per nosaltres és molt important, perquè és, bueno, sempre es diu que el públic dins del nostre àmbit pot ser molt reduït i el fet de fer soci és la demostració palpable que no és així, que realment hi ha un gruix de gent que ens segueix, de fet, o sigui, l'èxit que ha tingut cada any el festival és també una de les altres proves. Aquest any, també gràcies a totes les activitats que hem anat fent al llarg de l'any, que ens ha creat un fil musical ininterromput, i que a més és són activitats que les oferim gratuïtes pels nostres socis, ha servit també per encara eixamplar aquesta base que tenim de socis, que de fet fer-se és molt fàcil, és entrar a la nostra web, omplir un formulari i vaja, només enviant certs documents o senzillament algun dia dels concerts acabar de fer el tràmit és molt senzill, només costa 20 euros l'any i sobretot donar accés a aquesta prioritat a la compra d'entrades, que sobretot
si volem agafar un primer torn o certs concerts que realment s'omplen molt més ràpid, doncs dona la possibilitat de tenir aquesta prioritat i, per tant, la total disponibilitat dels llocs, a part de totes aquestes entrades, aquestes activitats que fem, que organitzem gratuïtes i que pels nostres socis i que estem fent al llarg de l'any. També recordar això, que tothom que vulgui comprar les entrades de taquilla, no ho recomanem perquè normalment la majoria de concerts, el dia del concert ja s'han acabat les entrades, però evidentment sempre es poden comprar a taquilla el mateix dia del concert. Us destaquem algunes de les activitats culturals previstes per aquests dies a la Garrotxa. Aquest cap de setmana coincideixen en el calendari dos festivals. D'una banda, el Carme Fest, que tindrà lloc a la plaça del Carme, i de l'altra, el Varietats Autòctones, que tindrà lloc al Parc Nou. Trobareu més informació a la pàgina d'Olot Cultura. Aquest dissabte, a les 8 del vespre, a la Sala El Turín, un imperdible amb segona florada, el disc pòstum de Pau Riba, a càrrec de l'Orquestra Fidelucci. Recordeu que fins al 22 de juny, a l'Ermita de Sant Ferriol, podeu veure l'exposició dels millors treballs dels alumnes de dibuix i pintura d'adults de l'Escola Municipal d'Expressió, dirigits per Àngel Rigall. Sou fans de la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb espai inclòs al Sagaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta de quin festival de música hem parlat avui. Repeteixo, de quin festival de música hem parlat avui? Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort! Tanquem el programa d'avui amb un concert amb motiu del Dia de la Música. És el de presentació del nou treball de l'Olotí Dani López i Magalí Serés i que porta per títol Esponja. El concert tindrà lloc aquest diumenge 18 de juny a 6:45 de la tarda a la Sala El Turín. Bon cap de setmana. En blanc procrastinant he desitjat que l'èxit em plogués del cel. He robat un munt de temps a la gent. M'he rebolcat en pensaments limitants i per certes coses crec que ja he fet tard. He abusat dels meus privilegis. He llançat diners i he contaminat. I he volgut ser la millor i sentir-me al centre del món, però no he sigut jo per por a la decepció. He inventat un personatge que parla en boca meva. He menyspreat els altres per no fer-m'ho amb mi. He sentit poder sobre algunes persones. He fet xantatge emocional i m'ha funcionat. I he comès moltes malifetes. He fet coses que no em respecten. Però ara que els toca la llum del sol, a veure si es cremen per sempre. He rebutjat el meu cos i l'he intentat canviar per assemblar-me a algú que odiava. He instal·lat tants escàndols a casa meva que m'he
quedat tancada quan més ajuda necessitava. No t'he escoltat mentre parlaves, no he pensat abans d'opinar. No t'he demanat disculpes, jo no m'equivoco mai. M'he pensat que les coses duraven per sempre. He viscut ràpid i a última hora i sense sentir-ho t'he dit t'estimo. M'he enamorat de façanes i paranys, m'he humiliat a ulls del meu amant. He mentit, he fet trampes, he viatjat de franc, he anat d'un extrem a l'altre sense mirar a banda i banda.